Okay, well, many thanks for the invitation to Renata Avila, my friend Renata Avila. La meva amiga Renata Avila, però també gràcies a Simona. Estic encantat de ser aquí. I és un honor parlar al final del congrés d'avui, especialment perquè no sóc especialista, no sóc investigador especialitzat en educació, però sóc professor. Sóc professor d'universitat i m'importa molt l'educació. I també m'importa l'extracció de dades i, com ha dit el nostre company, metadades dels entorns escolars. Les males notícies són que em sap greu perquè jo no construeixo res, no faig res, només faig idees. Em lamento per això, em sap greu. I la segona mala notícia és que he hagut de preparar aquestes diapositives dilluns abans de saber el que escoltaríem avui. I jo no sabia res sobre aquest fantàstic DD. I com vosaltres, jo també estava en la foscor. Per tant, ara em sento gairebé com un actor que apareix al final d'un festival i que no sap explicar cap acudit. Per tant, ho sento. Haureu d'acceptar allò que us donaré. Bé, el que faré, per tant, és situar-me a aquesta part fosca que vam mencionar ahir. Però intentaré pensar en aquesta part obscura basant-me en alguns principis subjacents que potser ens permetran decidir quins són els paràmetres quan pensem en el cantó brillant en el qual ens volem quedar-nos. Espero que aquests comentaris seran útils per a vosaltres i per a la preparació dels tallers de demà, quan prepareu les recomanacions, unes recomanacions molt importants sobre un nou marc legal, com la Cecília ha dit aquest matí. I el que faré, en certa manera, és intentar construir un pont des de la part obscura, de la qual jo en sé més, perquè porto uns 10 anys visquent en aquesta part dolenta, doncs un pont de la part fosca a la part brillant per assegurar-nos que podem creuar entre les dues parts. El món és bàsicament obscur, per tant, ens cal un pont entre les dues parts. Per tant, intentarem veure quin és aquest pont que ens pot portar cap a la part brillant. Sabem que és una part que a la que volem anar i també la part obscura, que sabem que té trilions de milions al darrere. Molt bé. El que faré, en primer lloc, és recordar que ja fa mig segle que Ivan Illich va escriure aquest llibre, This Schooling Society, i va passar gran part de la seva carrera en un país on es parla espanyol, Mèxic, i ell va escriure-ho en espanyol. Aquest llibre protestava contra la instrumentalització de l'educació. Protestava, potser d'una manera amb la qual no estem d'acord avui en dia, protestava contra la sobreespecialització. Més bàsicament, protestava contra la supressió de la llibertat en una educació sobre tecnificada i, per damunt de tot, protestava contra la supressió de la imaginació, la capacitat d'imaginar el futur. En el procés, en un procés que se suposa que ha de tenir a veure amb la imaginació i amb crear la pròxima generació. I tot això en el món educatiu. Sabem que les idees tan agosarades d'Illich no han estat posades en pràctica perquè encara tenim escoles, per tant, en certa forma, ell va fracassar. Però penso que això no fa que les idees subjacents al seu llibre siguin menys importants avui, perquè la idea fonamental era que l'educació és un procés social i els ciutadans han de decidir com gestionar-ho, no les empreses. Però aleshores hem de recordar que les preocupacions d'Illich fa 50 anys gairebé semblen trivials en comparació amb aquesta banda fosca que tenim avui a les escoles i les universitats. Nosaltres ens preocupem, però ell no estava preocupat sobre aquest rastreig continu dels estudiants al temps i a l'espai. A nosaltres ens preocupa, però ell no estava preocupat sobre aquesta monitorització contínua dels cossos dels estudiants, l'anàlisi dels seus moviments, quan seuen a classe, quan fan feines. Ell mai no hauria pogut imaginar
quelcom tan fosc com això, però fa 50 anys tanmateix ell estava molt insatisfet. Nosaltres ens preocupa tot aquest rastreig a les plataformes i, tot i que he sentit aquestes fantàstiques noves propostes, escoltat doncs, aquestes idees que els estudiants segueixen estan, són rastrejats. Per tant, hem de seguir pensant quins han de ser els límits. En parlaré al final. Tot això, i de fet aquí només estic mostrant-vos algunes dades de 10 anys de literatura escrita per acadèmics i mestres al Regne Unit, Estats Units, Austràlia, Itàlia, Suècia, etc. Estem arribant al punt on moltes persones es preocupen que fora d'aquesta sala, fora de Catalunya, la resta del món està transformant l'educació en un producte de negoci. Està transformant l'educació en una gestió contínua dels estudiants per objectius comercials fixats que, evidentment, generen beneficis i potser també generen més, uns estudiants més controlables. I això és el que volen els buròcrates a les escoles. Però no generen necessàriament una millor educació. I per destacar el que no estic dient, perquè evidentment durant la pandèmia jo mateix també vaig utilitzar Moodle per fer les meves classes, no estic dient que el fet de tenir eines digitals sigui sospitós o fosc. No, estic parlant del control corporatiu d'aquests altres paràmetres de l'educació. Això és el que em preocupa. Per tant, permeteu-me que us recordi de nou dos exemples americans del sector de l'educació superior on jo treballo, que són simptomàtics. I hi ha coses semblants que passen al Regne Unit i a tots els nivells d'educació. Primer, és una empresa, Spot.edu, que celebra com utilitza el fet que cada estudiant tingui un telèfon i, per tant, poden rastrejar els estudiants al campus. És a dir, i en parla la premsa. Aquí teniu aquesta descripció. Utilitzem iBeacons, que és el que també utilitzeu als supermercats, per poder tenir descomptes quan us acosteu a uns productes com els cereals, que sí que us agraden molt. Doncs aquests iBeacons a les classes permeten enregistrar doncs, dades sobre l'assistència a la classe. Diu que no és invasiu, perquè evidentment és invasiu, però els estudiants no ho saben, a menys que llegeixin aquesta pàgina web. Aquest és el primer exemple. I sabem que hi ha exemples molt pitjors a tot el món. Sabem, per exemple, el reconeixement facial. Sabem que és la forma nacional, normal de fer això a la Xina i a altres llocs. I això és invasiu. Segon exemple, una estratègia més àmplia per part d'una empresa americana anomenada Degree Analytics, de nou al sector universitari, però al principi bàsic també s'aplica a les escoles. És la idea de proporcionar un enfocament automàtic per quantificar l'experiència dels estudiants. Però m'agradaria fer una pregunta molt simple a aquesta empresa. L'experiència quantificada dels estudiants és realment el que volem? Hi ha algun risc que, a menys que com a ciutadans controlem aquests processos de quantificació, si no som nosaltres qui ho fem, es podria acabar estretant la visió del que és l'educació i del que es podria convertir l'educació? Aquestes dues empreses americanes són només una part petita. Evidentment, hi ha molta més transformació que afecta tots els nivells de l'educació. I això es caracteritza per una separació entre les pràctiques edtech comercials, la datificació de l'educació per els guanys, per beneficis, i les preocupacions dels investigadors i dels educadors crítics com vosaltres. I tanmateix, al mateix temps, veiem que el canvi cap a la recol·lecció de dades contínua a escoles i universitats segueixen sent quelcom celebrat per aquestes empreses que se'n beneficien. Vull donar dos exemples de com justifiquen el fet de seguir fent el que fan, perquè evidentment seguiran fent el que fan al final d'aquesta conferència. Ho han estat fent avui, també ho estaran fent demà. Com ho justifiquen?
quan sabem que això pot ser problemàtic. Doncs bé, agafaré l'exemple d'una empresa britànica. Aquí, a Pearson Education es va publicar aquest article Impactes de l'oceà digital en l'educació fa uns anys. I aquí comparaven l'escola com era fins a l'any 2010 i això ho anomenaven el desert digital, on la recol·lecció de dades i l'emmagatzematge de dades era car, limitat i aïllat. I no hi havia tampoc manera de monitorejar els resultats, però ningú no vol un desert, evidentment. Aleshores, el que hem de tenir després és l'oceà digital i, segons el seu punt de vista, ells el controlen. L'oceà digital és un lloc on la recol·lecció de dades és ubiqua i persistent i reflexa la connexió social. Per tant, afirmen que és com l'oceà, és completament natural i diguem que és quelcom connectat socialment, per tant, és bo. I per tant, què pot anar malament? És quelcom natural, com un oceà. I aquesta és una trampa ideològica molt habitual. Però aquest tipus de retòriques que mostren això com quelcom dramàticament positiu s'ha intensificat des de que va aparèixer aquest article a Pearson, degut a la pandèmia global, on les plataformes digitals han jugat un paper crucial per poder connectar-nos amb els nostres estudiants. Ningú no té cap dubte al respecte. Per tant, considerem això com si s'hagués actualitzat per a la pandèmia. Aquí tenim un article de Microsoft titulat L'educació reimaginada de juny de 2020. I és un article molt ràpid que vam produir per respondre al repte de la pandèmia. I interpreten el nostre canvi cap a l'aprenentatge online com un canvi permanent, cap al que ells anomenen aprenentatge profund. De nou, podem imaginar, és a dir, no podem dir que no a això, a un aprenentatge profund. Diu, l'aprenentatge profund agafa el millor de nosaltres, que és un híbrid de coses sincròniques, asincròniques, que inclou la pedagogia efectiva i permet a tots els estudiants crear, accedir, comprendre, refinar nous coneixements. És la pedra angular per a un nou paradigma educatiu i això, bé, és com si fossin els nous valors per al futur en el marc de la pandèmia perquè permet als mestres i als estudiants aconseguir unes possibilitats que abans no tenien al seu abast. És també quelcom que democratitza. Això és profund, és democratitzador i inclou tot allò que creiem i, per tant, una persona hauria d'estar boja per no acceptar això que Microsoft ofereix. Però, si pensem en els costos, això canvia. Ara resumiré els costos. Sé que els sabeu, però bé, els resumiré. Aquesta visió de Microsoft o de Google i la seva suite d'eines educatives o Apple o d'altres, aquesta visió d'un paradís de personalització educativa rica de dades té aquests costos. Depèn del tracking personalitzat de continu o vigilància, també de l'accessió de dades dels joves. Volem una societat en la qual les coses siguin així? Evidentment, les escoles sempre han inclòs una part de vigilància dels estudiants, però des de l'efecte i des del fet de preocupar-nos. Això és un sistema total per una vigilància total. Aquesta és la idea, perquè si no funciona no és bona. Per tant, ha de ser una vigilància total. Això és el número 1. El segon principi és que això està controlat per plataformes externes, no pels mestres ni pels directius de les escoles, sinó que és un control extern per part de plataformes d'agrupació de dades. I sabem que hi ha desenvolupaments semblants al sector legal i a molts altres sectors de la societat, i l'escola és només un més. Això es basa no en consultes amb els pares i estudiants, sinó que es basen en assumir el seu consentiment, perquè amb un clic només s'accepten termes i condicions i potser no ho has fet ni tu, ho ha fet el director de la teva escola.
És a dir, que moltes vegades un mateix no sap que hem consentit. Però bé, perquè si no, on durem els nostres nens i nenes? No hi ha cap altra opció. I això té unes implicacions a llarg termini molt incertes per a nosaltres com a mestres. On està l'autoritat del mestre i la mestra en tot això? És una infraestructura enorme. On està l'expertesa del mestre, la mestra? Com segueix sent respectat o respectada sota aquestes noves condicions? Google pensa en això? Li importa això? I això també té implicacions a llarg termini incertes per als valors educatius. No penso que puguem ignorar aquestes transformacions de l'educació, aquesta banda fosca. Hem de pensar en la banda fosca perquè no són canvis tècnics. Jo no soc tècnic, una persona tècnica, soy teòric social, i aquesta és una transformació, no d'un software, no d'un programari, d'un maquinari, no, és una transformació de la societat, i per això m'importa com a membre de la societat. Hem de preocupar-nos per això, són canvis profuns. La pregunta és, podem fer-ho millor? I com? Hem de considerar aquesta tasca de fer que això millori conjuntament. M'agradaria tornar a Ivan Illich. Pot ser que no us agradi, però bé, ell ha escrit un llibre molt interessant, el 73, titulat La convivencialitat. Penso que primer es va escriure en anglès, però es va traduir així a l'espanyol, La convivencialitat. En anglès era Tools for Conviviality. Convivencialitat és una paraula molt bonica que vol dir la capacitat de viure junts, de conviure. És molt millor que convivialitat, que significa només passar-s'ho bé a una festa. Per tant, convivencialitat és una paraula molt més bonica i aquesta és l'autèntica traducció d'això. Doncs bé, no sé si hi ha una edició en català, si és així, digueu-m'ho, però no l'he trobat. Bé, què diu Illich sobre aquests principis bàsics? Diu, convivencial és la societat en la qual l'home controla l'eina. És a dir, una societat convivencial és una en la qual la humanitat controla les seves eines i on l'eina està al servei de la persona integrada a la col·lectivitat. Repeteix el mateix en anglès, on l'eina està al servei de la persona està integrada a la col·lectivitat. Per tant, a la persona li preocupa la col·lectivitat. És molt simple, però és un principi també molt profund. I d'aquí en deriva que el control de l'EdTech ha de ser col·lectiu, ha de ser social. No pot ser que sigui comercial, perquè això seria viure en una societat en la qual no podem seguir convivint. I aquest era el missatge del seu llibre. No podrem seguir convivint a menys que tinguem eines que permetin aquesta convivència. En anglès, bé, bàsicament aquest era l'objectiu, eines per poder conviure millor, que és un principi més gran. Per tant, l'objectiu de controlar l'EdTech ha de ser reforçar la societat i no millorar els beneficis corporatius. I ha de ser també desenvolupar l'autonomia. L'autonomia personal dels estudiants, l'autonomia de la comunitat com a entitat democràtica, l'autonomia de l'escola i també la disseminació de la valor de l'autonomia en tota la societat. Això és el que Illich diria si estigués viu avui en dia i si hagués de parlar de l'EdTech. Per tant, si pensem en com qüestionar els valors comercials d'aquesta EdTech, és interessant també considerar un exemple més recent de Xile i mirar el seu projecte de Constitució de Xile. Ho vaig mirar l'altre dia. Un amic em va enviar la seva versió de tot el text i bé, això és el que diu sobre l'educació, article 35. Diu que l'educació és un dret que l'Estat ha de proporcionar i que els objectius de l'educació són la construcció del bé comú, la justícia social, el respecte dels drets humans i la natura, la consciència ecològica, la convivència democràtica entre els pobles.
Bé, parlant, aquí refereix amb aquest conflicte dels pobles indígenes a Xile, però aquí apareix la paraula convivència. És la convivència democràtica entre les persones i els pobles. I tenim ja prou conflictes, així que sí que necessitem la convivència democràtica entre els pobles a tots els països. Per tant, aquesta idea de la Constitució xilena, i pot ser que al final no l'aprovi el poble xilè a finals d'any, bé, perquè encara és una inspiració. Doncs bé, aquesta és la idea de l'educació i, com dèiem, mai no és un procés comercial, sinó que és profundament social, perquè és l'ús dels recursos comuns de la societat per formar la seva pròpia generació. Com podríem permetre que les corporacions agafin i s'encarreguin d'aquesta tasca? Com podem delegar això a corporacions? Els objectius de la qual és precisament no el bé comú, sinó el bé comercial. És gairebé una bogeria, però això és el que ha estat fent la majoria del món durant 25 o 30 anys. Ara mostraré una o dues implicacions d'aquests principis. En primer lloc, penso que vol dir que a cada comunitat, a cada país, necessitem tenir una conversa oberta sobre no només perquè volem EdTech, sinó de si volen EdTech o no, perquè potser no volen l'EdTech. I si és així, quins són els límits? Per què ho volen? Quins són els objectius socials pels quals volen el DD? Això s'ha d'aclarir quan la comunitat ho defineixi. En segon lloc, per reforçar això i anant més enllà de tenir només una bona conversa, no hi ha d'haver cap EdTech a les escoles sense tot el consentiment de la comunitat, dels docents. Sabem que això no ha passat durant la pandèmia, però és que hi havia una emergència. I, per tant, el fet que no hi hagués consentiment era comprensible, però ara ja no estem en aquella situació. Llavors, següent principi, si clarifiquem els objectius socials per a l'introducció de l'EdTech, aleshores això s'ha de traduir en principis legals acceptats per l'Estat, en el sentit de la protecció de dades, l'estocatge de les dades, tot això estarà a DD, però no estarà a d'altres sistemes a menys que hi hagi l'obligació legal, que així sigui. En quart lloc, un acord clar a totes les comunitats sobre quins han de ser els límits del rol de l'EdTech. Potser necessitem un límit legal, una llei, que digui que cap corporació externa no utilitzarà les seves capacitats d'anàlisi per rastrejar les emocions dels nens estudiant les seves cares. Això podem pensar que és incompatible amb la democràcia. Penso que hauria de ser així. Però he llegit un article acadèmic d'alguns investigadors americans que estan venent tecnologies per fer aquest tipus de rastrejos i per identificar quan el nen o la nena està, diguem, viatjant amb la ment. Jo no sabria identificar si vosaltres heu fet volar la vostra ment mentre que m'escoltàveu o no, però bé, penso que, no sé, això és molt important, i aquest article es preocupa per una cosa que és encara més preocupant, els pensaments interns. Que, bé, potser aquesta ponència resulta avorrida i esteu pensant en altres coses. Per tant, pot ser que necessitem límits. I el punt fonamental en el qual vull acabar és que tots aquests principis s'han de basar en un principi normatiu subjacent, que penso que torna amb el primer pensament d'Illich. I és que les escoles no són llocs per dur a terme negocis, sinó que són llocs per al desenvolupament comunitari. Són institucions on desenvolupem la llibertat. No són fàbriques de ments que han de ser gestionades per empreses amb l'únic objectiu de l'eficàcia per generar millors fluxos de beneficis. L'objectiu de l'educació és no només crear ordre, sinó és alliberar la nostra generació futura per un millor futur. I per això hem de recolzar les propostes d'aquest fantàstic congrés, però hem de seguir pensant en per què
perquè si no el risc és que l'oceà ens acabi ofegant. Per tant, per això ens calen principis. Moltes gràcies.